El meu nom és Terribas, Guillem Terribas. Fa uns mesos l'Ernest Folch em va demanar que escrivís la història de com es va començar i es va crear la llibreria 22. Jo en principi no ho veia molt clar, però ell va insistir molt, fins i tot va fer com una mena de guió de com s'havia d'explicar la història d'aquell llibre que ell creia que era interessantíssim, no només pel món editorial, pel món dels llibreters, sinó fins i tot per explicar l'anècdota d'una llibreria de comarques, en aquest cas de Girona, que ha tingut una repercussió per tot Catalunya. Em va costar molt trobar la veu del llibre, però una vegada ho vaig trobar i va ser a través d'explicar qui era aquest personatge, o qui és aquest personatge anomenat Guillem Terribas, que d'una manera o altra és la part visible de la llibreria 22. Aquest llibre també m'ha servit per fer una mica de teràpia sobre aquests 30 anys, aquests darrers 30 anys en què han passat moltes coses al nostre país i que a Girona hi ha hagut una gran transformació en la que la llibreria 22 hi ha format part. El llibre parla d'això i s'ha de dir que el personatge de Guillem Terribas s'ha anat ampliant perquè ha anat explicant unes anècdotes que són per una banda divertides i per altra banda doncs fins i tot anecdòtiques d'aquest procés que he explicat abans. El llibre és aquesta teràpia i a més la història d'aquesta llibreria i que a més doncs, el títol és Demà serà un altre dia perquè sempre en el món del llibre el present és important però el demà soluciona moltes coses que el present no pot passar.